Ordino és una de les parròquies que millor ha sabut conservar el seu patrimoni natural. A 1.300 metres d'alçada i amb una superfície de 85 quilòmetres quadrats, té un terç del seu territori cobert de boscos i això la converteix en una destinació ideal per als amants del turisme de muntanya. En els pròxims 5 anys, el Comú pretén desplegar el pla de dinamització turística que inclou la marca Ribera Amunt, una mena de ruta per les diverses poblacions que posi en valor les tradicions i els costums de la vida rural. Per què Ribera Amunt? Perquè jo des de petit també sempre he sentit, jo soc d'aquí d'Ordino, del centre, i sempre he sentit, el fi de setmana baixaven els de Ribera Amunt, que baixaven a missa o a fer l'aperitiu, trajats, vam dir, ostres, recuperem aquesta marca, Ribera Amunt, tot junt, Ribera Amunt, i penso que és una marca molt interessant, i a partir d'aquí, lligat amb el camí ral, que ja tenim el camí ral que connecta tots els pobles, de tot el que podem oferir a la parròquia. I es tracta de potenciar aquesta marca amb tots els camins de muntanya, evidentment que no al voltant, importantíssim senyalitzar-los molt bé, tot i que ja tenim senyalitzat, però invertir a fons amb el que és tema natura i turisme de natura i de neu. Aprofitant tota la vall com a eix vertebrador i seguint el camí ral, es vol connectar turísticament les poblacions, des d'Ordino fins al Serrat, perquè els visitants facin el recorregut a peu, en bici o amb l'autobús parroquial i vagin descobrint a cada vila els atractius naturals i d'art romànic que els poden oferir. És potenciar tot el que tenim, si tenim quantitat de coses magnífiques, no s'han de fer grans inversions, sí que s'ha d'invertir en potenciar i segurament en campanyes de màrqueting per tal de vendre aquest producte i finalment fixeu-vos que va tot molt lligat, Vull dir, finalment tot va, diguéssim, amb la mateixa línia, en potenciar el patrimoni natural que tenim a la parròquia. Un model allunyat de la massificació que s'està treballant amb la definició dels diferents itineraris. Es vol tenir enllestit per la temporada d'estiu i es publicitarà a través d'una nova web destinada únicament a la promoció turística. De fet, el turisme que busquem és evident que això mai serà Vivant, però sí que podem atraure el turisme que ven a Vivant, atraure a la parròquia d'Ordino per veure altres coses, per disfrutar del nostre patrimoni, i aquest és una mica l'objectiu. Mai podrem ser Vivant, però sí que tenim altres coses de que Vivant tampoc mai podrà ser la parròquia d'Ordino. Per tant, ens complementem sempre, jo sempre ho dic això. A Andorra tenim la sort que les 7 parròquies tenim elements diferents, ens diferenciem moltíssim, però ens complementem tots. Sí que ens complementem tots, però Ordino és l'única parròquia que ha estat declarada reserva de la biosfera per part de la UNESCO i aquest és un factor indiscutible per posicionar-la com a destinació de turisme familiar i d'esports. Crec que el turisme al final el que busca també és anar a un lloc petit, molt entranyable, amb el qual pot fer moltíssimes coses diferents, només movent-se amb molt poca distància. Jo crec que aquest complement és el que ens fa atractius com a país. Al final, el que estem fent, estem d'alguna forma ja refermant el que hem vingut fent fins ara. Finalment, això ens posicionarà des del punt de vista internacional, jo penso que aquest és un dels elements més importants. Ens pot aportar més turisme, evidentment, jo també dic sempre que no ens aportarà un 50% més de turisme, però sí que hi ha un percentatge que busca aquest tipus d'espais protegits, entre cometes, com a reserves de la biosfera, i crec que això com a país, com a complement, és molt important també. A partir d'aquí també, què ens pot aportar de cara a un futur és que d'alguna forma les coses es continuen fent amb aquesta línia que ja la parròquia d'Ordino estem acostumats a treballar. La reserva de la biosfera serà el fil conductor que ajudarà Ordino a transmetre l'atractiu natural de la parròquia, alhora que fomenta el consum de proximitat i la mobilitat sostenible. Al final es tracta que tot el que facis a la parròquia tingui aquest punt de sostenibilitat i equilibri entre patrimoni natural i desenvolupament econòmic. Això serà com unes restriccions? No, tot el contrari. El que es tracta és d'anar cap a una línia a protegir el nostre entorn, i finalment és això. El model de la parròquia d'Ordino ja des de fa molts anys. Hi ha hagut ja moltíssima gent, els comuns passats, jo parlo ja des de fa 50 anys, per això tenim el model de parròquia que tenim, que d'alguna forma han sigut els que han volgut mantenir tot aquest patrimoni que tenim. Per tant, jo penso que Ordino seria la definició més clara, jo diria que és el poder trobar aquest equilibri entre el patrimoni natural i la part econòmica. Jo penso que això és la descripció més clara de la parròquia d'Ordino i aquest és un dels objectius amb el qual estem treballant.
La preservació de l'entorn és una tasca constant que requereix d'una sensibilitat especial pel medi ambient. I Ordino ha demostrat amb els anys que la té. Conservar-la dependrà del comú, però també de la ciutadania i els visitants, que amb el seu exemple protegiran la parròquia 50 anys més.